L'any passat vam començar, a la resta de URB fem la Setmana de la Ciència, aquí baix no tenim ni grups de recerca suficients i per tant vam intentar fer una cosa aprofitant les eines del que hi havia a la Setmana de la Ciència. Bàsicament la Setmana de la Ciència està pensada perquè els futurs estudiants universitaris vinguin a conèixer casa nostra. I aquí l'any passat i enguany ho estem intentant resoldre d'una manera diferent i hem dit també Dia de la Ciència perquè no se'n vagi molt de la nomenclatura a l'ús. I bé, hem lograt això, que l'any passat van venir 3 instituts, enguany ja en són 4, i la idea és que durant una estona vagin passant per diferents tallers i puguin veure coses relacionades en la ciència, en la tecnologia, en les humanitats, en la salut, etc. Acostuma a tenir èxit, són coses una mica lleugeres, de manera que estan aquí un parell d'hores o 2 hores i mitja, i poca cosa més. Els fem finalment una xerrada, enguany us ho faré jo. En definitiva, és una aproximació de la secundària a la universitat. La gent aquesta que ja porten 13-14 anys al món de l'educació, els venim a ensenyar què és allò que serà el seu hàbitat natural els propers anys de la seva vida. És un contacte directe, és que volem que coneguin el campus, que coneguin el que seran les seves aules. Jo crec que els permet conèixer ells que aquí poden estudiar, que poden estudiar, i no només aquí, sinó tota la URB, que a la millor per algunes coses no els hi cal anar a Barcelona. I els tallers, clar, depèn de l'especialitat. Per exemple, els que porto jo ara són de l'especialitat de tecnologia i suposo que el que els agradarà més, encara no els he parlat però els conec, és el que estan fent ara del robot de Lego. Conèixer també l'ambient de la universitat i això, doncs, veure que poden estudiar més coses aquí i a Tarragona.